Avui estem aquí al Fossar de les Moreres per fer la tocada conjunta de l'escola Toquem per Tu. Molts d'ells és el primer cop que toquen avui, després d'assajar molts i molts mesos. Tindran l'oportunitat de viure amb tota la gent que ja ha tocat altres vegades la tocada al carrer. Ja veieu que estan animadíssims i espero que ho gaudiu. La gent demana que comencem i això començarà ja. Mucha energía. Una locura. Increíble. Sí, es un subidón de adrenalina brutal.